Jerusalén, a ver ese camión, pues Jerusalén, grandíssim d'Oixó, on passaré le pont d'Avinyó. Una poesia, ens cantant, una feina d'Erri, una poques al llibertó, una de les coses també, i quan arribem a Estortó, una bona reunió, descarregarem els papers i ens tornarem cap aquí. A veure, seguim. Tot de seguir de la primera ens han la canción que como el país